Es que este es el segundo hotel de Tokio, le doy ya. Pues tengo la habitación 2 de agua. Yo penja 2. Un mirall. Cosa per penjar coses. Tovalloles, aquí està la de rentar-se. Un altre mirall. Un secador. Aquí el lavabo, està ocupat per una estrangera. Aquí a la dutxa. Dutxa. I banyera. Aquí hi ha anticucaratges aquí sota, amb una caixa, basura, més basura que hi ha omplert, tot de porqueries, dos sofàs, una taula plena de merda, ara tenen unes bosses amb tovallons i no sé quines històries. Un joc de té. Un joc de té. Un cubo aquí dins. Per fer-te el te, no sé què, la tele, una nevera, que jo no sé que està una mica guarra, un telèfon amb històries, tovallons, un rotllo de ensenyances de Buda, informació, aquí sota això no sé què és, i el llit. I aquí tenim ventador. Hi ha música ambient, hi ha aire condicionat, aquí hi ha llum del capçal, bueno, i aquí es poden veure les vistes, que no estan mal, en el jardí.